valoro és la capacitat que tenen d'interlocutar amb les administracions, fins i tot per damunt dels mateixos, per exemple, directors d'escoles públiques, no? O de la concertada. I estar informats de tots els aspectes del nostre sector, des d'inspeccions, subvencions, normatives i tot el que sigui tan que aporti, i per això creiem que és important el tema d'estar associats. També a l'hora de treballar per aquestes millores a nivell de conveni, a millores també aquestes reivindicacions que s'han de fer a l'hora de licitacions, doncs ens dona una mica de suport i una mica que hi ha algú que es preocupa per aquests temes que si no al dia a dia no t'hi pots dedicar tan plenament. En el moment tràgic de la pandèmia jo crec que formar part de la CEIEC ha sigut molt útil. S'ha vist que realment estan presents en tot el que podem necessitar, ens han guiat en tot moment, molt més que altres administracions.